Per novè any consecutiu, l'organització Anima Naturalis ha organitzat l'acte Sin Piel. Diumenge passat, mig centenar d'activistes van protestar nus i tacats de sang en una performance al centre de Barcelona per posar de manifest la crueltat que s'amaga darrere del negoci de la indústria pelletera i per conscienciar la població que actualment hi ha alternatives a l'ús de la pell, el cuir, la llana i la seda. En aquesta performance estem representant al voltant de 60 bisons que són utilitzats per fer un únic abric de pell. Volem que la gent sigui conscient de tota la crueltat i tot el patiment que hi ha darrere de la indústria de les pells. Només a Espanya 400.000 bisons són matats cada any per la seva pell i al món són un total de 60 milions d'animals els que són massacrats per la pell. Per fer un sol abric de pell calen 60 bisons, 20 guineus o 250 xinxilles. Anualment, 60 milions d'animals són assassinats a tot el món per comerciar amb les seves pells. Estem en contra de tot tipus de pell, no només la pell de pèl, sinó també el cuir o la llana, per exemple, que no hem d'oblidar que també explota animals només per fer servir la seva pell natural com a vestimenta. En totes aquestes indústries hi ha molt de patiment darrere i volem que la gent sigui conscient de que el cuir, per exemple, no només prové d'animals que són fets servir per carn, sinó que hi ha tota una indústria dedicada exclusivament a la pell i que aquests animals són utilitzats només per el seu cuir.